Hola, molt bona vesprada. Fa un temps va fer un fantàstic viatge en bicicleta per los Andes i per Xile. Va ser tota una aventura i l'ha reflectida en un llibre titulat Viaje al Cono Sur. Estem parlant del cicloturista i aventurer Paco Tortosa. Ell ha estat un dels convidats en aquest cicle de conferències que estan organitzades per el Club Alpí Gandia i que tenen lloc en la seva seu, en Beniopa, per a promocionar i difondre els valors culturals de les muntanyes. Doncs bé, nosaltres hem quedat amb ell, amb Paco Tortosa, per a conèixer com va ser aquesta experiència i d'altres, perquè no és l'única que ha viscut i l'ha compartida en aquesta xerrada. Hem quedat amb ell i també en representació del Club Alpí Gandia, l'organitzador d'aquest cicle de conferències, Rafa Delgado. Així és que anem a disfrutar dels nostres paratges, de les nostres muntanyes, d'aquest viatge al Cono Sur fet per Paco Tortosa. Anem a veure imatges del que ha donat de si aquest viatge per los Andes i per Xile. Així és que ens anem ràpidament a Gandia perquè allí hem quedat amb Rafa Delgado i Paco Tortosa. La cosa avui va de bicicleta, de mobilitat sostenible, però també de tindre coneixement sobre els valors culturals de les nostres muntanyes. Així és que jo estic així, en la plaça Loreto, esperant els convidats per a parlar d'aquesta qüestió interessant que es durà a parlar del Club Alpí Gandia, que continua amb aquest cicle de les xerrades per a precisament promocionar els valors culturals de les muntanyes. I arribarà un membre del Club Alpí Gandia acompanyat per el darrer conferenciant d'aquestes xerrades, Paco Tortosa, que coneix molt bé el que és l'aventura i el desplaçar-se en bicicleta. Jo estic esperant, bueno, crec que hi arriben els nostres convidats i, evidentment, com que anem a parlar del desplaçament en bicicleta, no poden arribar d'altra manera que en bicicleta. Paco Tortosa, bona vesprada. Bona vesprada. Rafael Delgado, bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, justet, així, bueno, vos deixe que deixeu ben aparcades les bicicletes i anem a fer aquesta xerraeta tan interessant. Poseu-vos així al meu costat. Bueno, la millor manera de desplaçar-se en bicicleta, no? No n'hi ha cap com ella. Vull dir, Leonardo da Vinci ja va encertar al fer l'esbós d'aquesta màquina perfecta, sense tracció a motor ni res, no? Així és. Ara parlarem perquè saps molt bé el que és, i tu també, Rafa. Paco Tortosa, el darrer convidat de les vostres xerrades, aquest cicle, fantàstic cicle que feu en la vostra seu, en la plaça Major de Beniopa, número 12, i Paco Tortosa va estar allí parlant d'una de les seues moltes experiències. Porteu convidats de luxe. Sí, bueno, en este cas sí, no? Paco sí que és un convidat de luxe en tots els aspectes. Jo penso que, a més, Paco té una virtut i nosaltres hem pogut aprofitar-la, i és que Paco és escriptor, a més de viatger, no? Aleshores, jo, abans de conèixer a Paco, ja el coneixia. I quan me'l vaig trobar, casualment, en la presentació d'un llibre meu, aleshores ja va ser un poc un cercle que es va tancar, i a partir d'ahir doncs, van trobar punts d'encontre i hem anat compartint coses, i bueno, ja la veritat que m'han enriquit molt les seues idees. Ara mateix estàvem parlant de viatges en bicicleta, i la veritat és que, efectivament, viatjar en bicicleta, qui no ho conega, és a dir, es pot viatjar de moltes maneres en bicicleta, però qui no ho conega el convida realment a provar-ho, perquè és una meravella. Paco, doctor en geografia, escriptor, com deia Rafa, però cicloturista incansable, reconegut comunicador, Viaje al Cono Sur. Ahir arreplegues les teues experiències en aquesta aventura en los Andes, Xile. Com va sorgir? Perquè tu trasllades les teues experiències a llibre? Sí, normalment m'he dedicat a això, no? A viatjar i contar-ho, no? Que és una manera interessant contar-ho de la manera que siga, però un dels suports és en llibres. I este és l'últim que he publicat, dos viatges que vaig fer el 2004 i el 2018 per els Andes d'Argentina i Xile i la carretera austral xilena. Una experiència molt potent i que he pogut publicar en llibre, i bueno, una de les coses millors és que ho ha fet gent normal, no és un viatge d'aixòs aventurers que tu es veus i dius, bueno, això jo no ho puc fer-ho mai, això ho va fer-ho tot el món. Són viatges fets per gent normal, no?
Bueno, en general, però amb una previsió, amb una organització i amb una preparació prèvia, suposo. Sí, bueno, durant 40 anys viatjant en bicicleta. Sí. Jo, de fet, no he fet mai turisme que no sigui en bicicleta. Són enroines d'aixes dèries que li apareixen a un ser humà i mira, però este home no fa mai turisme que no sigui en bicicleta, no? I aleshores ja duien 25 o 30 anys viatjant i ja va ser la conseqüència de tot això de viatjar. I anem a pegar el bot al Charco i anem on, a Sud-amèrica, a els Andes, no? Uns paisatges fascinants que en bicicleta se veuen d'una altra manera, com diria Rafa, molt més plena que puga imaginar qualsevol viatjant d'una altra manera. Ara seguim amb aquestes aventures. Rafa, aquest cicle de xerrades, conferències que feu en la seu del Club Alpí Gandia, en la plaça Major de Beniopa, es tracta d'això, no? L'objectiu és, sempre parles d'aixos valors culturals de la muntanya, que es poden tractar des de diferents vessants i fronts. Efectivament, jo crec que és molt important destacar la transversalitat de la muntanya a diferència d'un gimnàs, és a dir, hi ha una clara diferència entre el que pot ser un gimnàs i el que pot ser una associació que deu tindre un caràcter cultural molt important i un caràcter social perquè són persones i de construir una societat millor si es vol. I en aquest aspecte, doncs, totes les conferències que hem portat, tant l'esta de cicloturisme, evidentment, perquè el cicloturisme i la mobilitat no motoritzada en la ciutat és molt important per a millorar la ciutat i millorar la societat, jo crec que tenen aquest interès en crear un debat, una consciència crítica i també pues, en informar, i sobretot el que diu Paco és molt important, i és que totes les coses estan fetes per persones normals, tot el món ho pot fer, tots hem començat des de zero, i com diu Paco, van començar i al principi ens equivocàvem i a la segona vegada vam encertar o a la tercera vam encertar, i a poc a poc vas aprenent i cadascú té la seva forma de fer les coses, però que són activitats que estan a l'abast de qualsevol. I a més dels beneficis per a la salut, que si bé per l'exercici físic que suposa moure's en bicicleta, és aquest respecte al medi ambient, i si ja ens anem cap a aquests indrets, siguin pues en Xile, los Andes o qualsevol muntanya que tenim ací, això, en la nota de premsa, anunciant la teua xerrada, el Club Alpí, no sé si és idea d'ells, comentaven les teues experiències poètiques, sensuals i assossegades. Està ben triat. Sí, és que després de 40 anys viatjant de la bicicleta li has pegat moltes voltes a l'hora de com plantejar el viatge als amistats. Com Rafa ha dit, en bicicleta se pot viatjar de moltes maneres. Pot anar el viatger solitari, que com un alemà que ha estat 50 anys pegant la volta al món en bicicleta, i pot estar la família que se'n va al Saler a passar un matí. Sí. Tot és viatjar en bicicleta, exacte, no? Nosaltres, després de 40 anys de fer viatges, vam publicar un llibre molt conegut que se diu Espanya en bici, no?, que té tot el món que fa viatges en aquest país, i un dia vam decidir, bueno, com adjetivem els nostres viatges, no? També perquè ens reconega, aquest club que hem creat al voltant de l'Espai en bici. I van haver altres paraules, però al final s'han quedat en aquestes tres. Sossegat, poètic i sensual. I per què aquestes tres i no altres tres, no? Sí. Perquè sossegat implica slow, espatllet, pocs quilòmetres, sí, entre 25 o 30 al dia, ara damunt, com ens hem jubilat i ho hem fet majors en bici elèctrica. Després, per què poètic? Perquè el paisatge és pura poesia. Les persones són pura poesia. I tinguem molts bons poetes en el nostre país. I aleshores duem cada un, qui vulgui vindre a mi un viatge, té que dur darrere. En la cistella de Vimet té que dur un llibre de poesia. I en les parades, pues, mos llegim un poema. I se donen situacions com la següent, que s'obre una panorama increïble en un paisatge en la muntanya, sí, sí, i un company te diu, te vaig a regalar un poema, i mentre el regala, per darrere uno te fa un suau massatge a les cervicals. Imagina la combinació d'un paisatge potentíssim, algú llegint un poema i algú fent un xocotet massatge a cervicals. Això és el cicloturisme, sossegar, poètic i sensual. I per la sensualitat, l'aguento és damunt, no n'hi ha més que desenvolupar-la, val? Això és el paradís, el que acaba de dir. Paco és un mestre, de la comunicació. Però jo aixes tres paraules les he preses i les utilitzo molt, però sempre faig la cita bibliogràfica. Quan diu Paco Tortosa, tant. Sí. Eh? Sí, és molt important. Estem parlant, que ara parlarem un poc de les experiències arreu del món, però, clar, anem a aportar al nostre territori aquestes experiències a les muntanyes, perquè així tenim moltes rutes per a disfrutar, no? Sí, moltíssimes, de fet. Bueno, Paco també les coneix. Mira, jo vaig a contar-vos el cas meu de quan vaig començar a viatjar en bicicleta i vaig començar a viatjar en un cicloturisme de proximitat. Nosaltres, entre, diguem, aquestes muntanyes que tenim ací darrere, que és entre, anem a fer un triangle que tinga un vèrtex en el coll i un altre en Vilallonga i un altre en Alacant, aquestes muntanyes, el que dic jo, és que estan plenes de carreteres sense ratlles. Això és magnífic per a nosaltres, sense tràfic, és a dir, és un espai realment increïble. Aleshores, dissenyem rutes de passar un dia,
de fer dos, rutes de dos dies, etc. És a dir, així tenim una natura que realment per a contemplar-la i viatjar-la en bicicleta són realment increïbles. Rutes per a totes les dificultats, des de la ruta verda dels Serpis, que és molt assequible per a la família, la ruta verda des d'Alcoi a la Sarga, a Ibi, també magnífica. És a dir, tenim moltíssimes rutes, ja dic, en un terreny enorme, que poden ser tranquil·lament uns 5.000 quilòmetres quadrats, enorme, és a dir, aquest vèrtex que vos ha fet, aquest triangle, i que, bueno, jo per a començar ho recomano, és a dir, més enllà de la varietat de rutes que tenim per la Safor, vos recomano passar un poquet aquest vèrtex i anar a aquest territori rural que tenim ahir mateix, que és un paradís. I jo suposo que això, començant des del nivell més bàsic, a poc serà, anirà enganxant, i com que vas demanant més dificultat o un poc més complicat, no? No, nosaltres estem en el procés contrari. Començàrem en dificultat quan teníem 25 anys i ara en 65 ho vam fer facilíssim. Més baixant, més llisto. Per això del sossegat poètic i sensual. Exacte. Val? I en aquesta filosofia... un poc els inicis, sí que serà això. Els inicis era buscar reptes perquè eres jove i te creus que la rapidesa ho és tot i veure, anar més a pressa implica veure més coses, fins que dones compte que per veure més coses no hi ha que anar més a pressa, hi ha que anar més espai. Sí, més temps. Sí. Quan va començar tot aquest amor per la muntanya, per el cicloturisme, com és començar a manejar-te per aquests espais? Quan va començar tot? Bueno, en el nostre cas, en la gent que forma part del meu ambient de cicloturista, a finals dels anys 70, Portem més de 40 anys viatjant en bici i li hem pegat 3.000 voltes al país, no? Jo ara, per exemple, estic organitzant viatges en bicicleta per als meus amistats i coneguts, no? Com si fos una agència, però sóc jo soles i és pels meus amics, no? Jo s'organitzo tot, es faig de guia, no? Sí. I volia comentar, al fil de la comentada Rafa, les dues rutes que estic dissenyant pel país, que és la ruta litoral, viatge vostè de Vinaròs a Oriola visitant 10 parcs naturals. Quin lloc d'Europa té un recorregut de 400 quilòmetres que es pot fer en 10 o 12 dies visitant 9 o 10 parcs naturals? No existeix en Europa ningú territori com la nostra costa, per molta antropologia que està. I tinc també, com a complement a aquesta ruta, el que jo dic, Comunitat Valenciana, que és de Morella a Oriola per les muntanyes interiors. N'hi ha gent que l'ha fet amb mi i ha plorat, perquè mai imaginava que les nostres muntanyes pogueren provocar-li aquestes emocions, aquests paisatges tan brutals que tenim a l'interior. Estàs assentint. Sí, totalment. Jo és que m'identifico totalment i contaré un cas. És dir, nosaltres, per exemple, hem viatjat per Europa, hem anat als Alps, hem anat als Pirineus, jo he estat en la ruta de la Seda, etc. I quan tornes així i fas el port del Collat, en la Vall de la Guard, baixes per Garga o puges pel Coll de Rates i veus allò, el que tenim així, és dir, és que no tenim molts paisatges en el món que siguin igualables al nostre. Com a mínim el nostre és tan bo com el millor. Mm. I tenim una meravella de territori. Parlem d'este llibre, Viaje al Cono Sur, en los Andes i Xile. Va ser... l'ensenya, la portada? Sí, efectivament, sí. Si tens ahí, porta el llibre i així veiem una mostra de les seues moltes aventures. Així està, Viaje al Cono Sur. Clar, així veiem, suposo que la imatge és part fonamental del llibre, no, Paco? En apariència sí, però resulta que jo feia llibres molt visuals, molta fotografia, i el text acompanyava a les fotos, no? En aquest llibre, realment, l'important d'aquest llibre són els texts. Les fotos acompanyen el text. Vull dir, és la primera volta que ho plantejo així, no? I aleshores ja t'he dit abans, és el resultat, el llibre, de dos viatges en el 2004 i en el 2018, que he fet en diferents persones, i he fet una crònica viatgera en primera persona en el present, de manera cronològica, però el llibre conta coses, com li comentava ara, de persones normals, que anem allí i reflexionem els paisatges, però pot fer-ho qualsevol, pocs quilòmetres, interactuem amb la gent, i jo, com a geògraf i viatger que m'he dedicat tota la vida a estudiar els paisatges, territoris i sociològicament els llocs que he visitat, doncs així parlo de tot, del masclisme que vaig trobar en Xile, en la societat xilena, de les persones que fugen dels maltratadors, dels paisatges com en el canvi climàtic els glacials van retrasant-se i avançant-se. És una crònica viatgera reflexiva, crítica també, i un poc... en la que conté les emocions que a mi me proporcionava. No és un llibre a l'ús, val?
no és un llibre de viatges pur i ras, sinó que va més enllà, hi ha sentiments. Es tracta, en definitiva, d'estar connectat amb la natura, amb el que comporta, sentiments positius, negatius, depèn. De tot, i de les persones en què te trobes. Jo, si conte la persona que em vaig enamorar davant del glaciar Perito Moreno, una dona del Calafate, una argentina, no? I conte la nit de Cap d'Any en ella, no? I bueno, pues com volia fer l'amor en mi, però claro, jo estava enamorat d'una dona així en València. Entonces, el llibre parla de tot això, no? És un llibre viu, no? Així és. Bueno, tot un referent. Sí, sí, totalment. No, i a més, jo crec que allò important, diguem, no és l'eina, sinó que és el contingut, no? És a dir, al final no és tan important anar a un puesto, sinó com vas i com ho vius, lo realment important, no? I Paco, ja he dit abans, pues, que la gran avantatge que tenim en Paco és que és capaç d'escriure-ho i, a més, escriure-ho bé i comunicar-ho bé. De manera que enganxa. De la manera que estu descrivint aquestes aventures, aquests passejars, no? per les muntanyes en bicicleta, en algun moment es tracta d'arribar a l'extrem, d'esforçar-se, o en cap moment no? Això s'evita? Ho evitem de manera conscient o inconscient. És que m'agrada aquesta entrevista que estem fent perquè no pot evitar la societat, que comentava en Rafa abans, de que quan se parla d'aquests cremes se parla en coses al filo de lo impossible. Sí, no. Nosaltres sempre parlem al filo de lo possible. Vull dir, li hem pegat... Quan deixes de disfrutar, para. Exacte. I intentant fer-ho assequible a tot el món. Així té que poder vindre fins a un coixo, una coixa. Sí, sí, sí. De fàcil que ho fem. I una altra cosa també important que volia comentar, que en el llibre se parla, és els últims anys que viatge, m'he donat compte, com a geògraf i paisatgista, que en realitat el més important d'un viatge, quan me'n vaig amb persones, són les persones. Me té igual el que veig, me té igual si faig pocs quilòmetres i pensar en elles, abraçar-les, llegir els poemes. El viatge el fem les persones, anem a on anem del planeta, sol o acompanyat. Així és, l'equip, el grup. Tants coneixements recurreixen a tu per allò de crear o plantejar propostes a l'hora de, pel que fa a mobilitat no motoritzada, t'agrada dir, no? Sí. Recurreixen a tu per a l'hora de plantejar. Sí, estic col·laborant en alguns ajuntaments en els que he treballat i he fet alguns llibres i també en la Conselleria d'Obres Públiques. I, bueno, jo sempre he plantejat, i ara en la crisi energètica, el canvi climàtic, la guerra d'Ucrània, ara estan dient-ho en la 1, en hora punta i el Ministeri, de que, per favor, quan agarreu el cotxe, mireu on aneu a anar en funció de la distància, perquè crec que mos toca estalviar energia i carburants i que caldrà, per fi, agarrar la bicicleta per anar a treballar o anar a comprar i caminar i als transports públics. Fa 40 anys que vinc demanant-ho, perquè un dels grans oblidats en la democràcia espanyola, quan arriba la transició, era la mobilitat no motoritzada. Exacte. Els bicis van desaparèixer, s'ha dissenyat tot absolutament pel vehicle motor privat i és una guerra en la que estem, no? Una guerra no cruenta, en aquest cas, però crec que ha arribat el moment de deixar mobilitat no motoritzada. Espais per caminar, per anar per les ciutats, directes, res d'anar pegant voltes, espais per anar en la bici de manera tranquil·la. De fet, hi ha una associació així a Gandia, a la Safor, que han aconseguit de la Diputació de València una subvenció per dissenyar una xarxa de carrils bicis de la comarca de la Safor que connecte tots els pobles entre ells. Sí. La reivindicació de la mobilitat no motoritzada perquè sigui possible és que, igual que hi ha una xarxa de carreteres que te permetís anar de cada poble, de manera radial, també existeix cap a la bicicleta. Ahir ens vindrà la salvació del canvi climàtic, perquè la gent deixarà els cotxes en casa i en la bici elèctrica avui se pot anar molt lluny a treballar. És que sembla que ens compliquem la vida amb allò de l'obsessió del cotxe, fins i tot si ens deixaren per anar a comprar el pa. Sí, bueno, jo crec que, com molt bé diu Paco, a veure, en la transició, és dir, passen moltes coses d'una manera molt ràpida, d'una manera en la nostra sociologia, en la nostra psicologia social, i és a dir, nosaltres encara estem en un període, en una era, anem a dir, que aquesta era s'acabarà i s'ha d'acabar, on les ciutats estan dissenyades pel cotxe, no per les persones, no ens enganyem, és a dir, però qui va pel mig són els cotxes, està clar. Aleshores, n'hi ha tantes coses per fer en mobilitat no motoritzada, en mobilitat sostenible, n'hi ha tantíssimes coses que fer i algunes s'han fet i estan començant a fer-se, però hi ha molt de treball per recuperar les ciutats per a les persones, per a l'ésser humà, sí. I llevar-li aquest protagonisme al cotxe, al fi i al cap.
Sí, sí. No, en aquest context que planteja Rafa, estic ara treballant el que serien pobles i ciutats sense cotxes aparcats. Tu imagina Gandia, que en cap avinguda ni les grans hagueren cotxes aparcats, en cada plaça ni carrer, que els carrers foren carrers, no com ara que són pàrquings. Això no és una utopia. Acabarem veient les ciutats sense vehicles aparcats. Se crearan pàrquings dissuasoris a les afores o en el centre i serà tot com esta plaça i com eixe carrer. I per ahí passen cotxes, però en primera. Sí. I això és la ciutat del futur. Tot l'espai per a la ciutadania, les bicis i passejar en els carrets, les dones de la compra, els xiquets, per de bancs, fonts, bars... Això està ahí. Anem a treballar per això, perquè això implicarà que la gent deixarà el cotxe en casa més i a millor ens salvem del canvi climàtic. Sí. I mira si tenim assumit el tema del vehicle motoritzat, del cotxe, que quan has dit aquesta imatge, imagina que en dia sense cotxes, dius, uf, quin agobio, dius, si passa algo greu, això és un problema. Ho tenim tan assumit? Sí. Pues és al contrari, és al contrari, no? Jo estic ara en una campanya en Gargaixent en Bici, de dir, anem a agarrar, tinguem allí un col·lectiu, Gargaixent en Bici, que se diu Dinamo, dic, anem a agarrar cartons del tamany de les plaques dels carrers, i cada carrer que estiga com ixe, li deixem la placa com està. I al carrer que té cotxes aparcats, en els dos costats o en un, li fiquem el cartó damunt del carrer i se diu, pàrquing de Sant Josep. I anem a veure l'efecte que produeix en la ciutadania. Perquè la gent té que saber que el carrer on viu no és un carrer, és un pàrquing. Així és. I el que passa és que, claro, com deia Rafa, sociològicament estem posats a l'altre, sí. Però claro, quan te claves en la consciència, millor, jo he adquirit, a base de tots els treballs que he fet, jo ara visc horroritzat. Vull dir, cada vegada que vaig per Gargaixent i passe d'un carrer que no té colla a un que té colla a aquest, dic, com pot ser això un carrer i la gent no rebel·lar-se? Si les dones no poden eixir de casa en el carret perquè tenen el cotxe aparcat a 40 centímetres de la porta de casa, no? No és una utopia. A qui li ho expliques, no n'hi ha ciutat tan Gargaixent que li ho explique, si me dona temps, que no diga, sí que vull que aquesta ciutat. Així bueno, és. Pues a fer-ho ja. Evidentment. Hem de, es quedem sense temps, ja recordem, ja s'ha acabat. Tornarem a quedar, no? Perquè n'hi ha molt que contar. Bueno, vale, no? Sí, home, moltíssim, sobretot perquè hi ha que aconseguir que els xicons i les persones majors tinguin més dignitat en l'urbanisme de la ciutat. Vale. Jo sé que amb tu podríem omplir tot un mes de programa parlant d'experiències més que positives. Recordem, cicle de conferències de la mà del Club Alpí Gandia, de la qual eres membre, Rafa. Sí, ja. Doneu les xerrades sempre quan aneu anunciant en la vostra seu, en la plaça Major de Beniopa, número 12. Continuarà aquest cicle de conferències. Sí, sí. A més, jo crec que hi ha que donar-li les gràcies en especial a Miquel Cebrián per la sensibilitat que ha tingut i el vot de confiança, perquè és dir, anar a comprometre's en persones com Paco i portar-les ací i fer tot el possible perquè hi hagi pues, aquest tipus d'activitats culturals, que no tot siga, diguem, ja, el que hem parlat abans, no? Sinó sí. Cronòmetres, entrenaments i tot això, és a dir, la muntanya és esport, però és molt més, i anem a veure si això agarra embranzida i pot seguir sent un referent, i l'any que ve tenim ja una programació preparada i la podem portar a terme. Així és. Bueno, nosaltres estarem així recolzant-ho, contant-ho, la pròxima ens avises i tornem a fer-nos ressò per a recolzar aquestes iniciatives que paga la pena fer-nos ressò perquè hi siguin guanyant totes i tots. Bueno, este llibre, Viaje al Cono Sur, ha sigut l'excusa que ens ha portat així a esta xerraeta de Paco Tortosa, Los Andes de Xile i Argentina i la carretera austral xilena. Una de les moltes aventures de Paco. Paco, un plaer, moltes gràcies. Igualment, ha sigut un plaer també. Fins una pròxima. Rafa, fins una pròxima. Moltes gràcies, Daniel. Posem nosaltres ja el punt final des d'ací, de la plaça Loreto de Gandia, amb estos dos cicloturistes apassionats del nostre entorn, de les nostres muntanyes, que si s'acaben ací se van a buscar-les, altre espai. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa.